Bona nit. Escàndol en una classe de parvulari. I és que els nens de 3 anys criden molt. I escàndol també a la política balear. Maria de la Pau Jané serà candidata a les eleccions pel PP. Però, paradoxalment, l'escriptora diu que Catalunya continua donant suport a Artur Mas. Ni tan sols les seves novel·les són tampoc creïbles. Bé, és una novel·la autobiogràfica, es titula Me caí del columpio i al despertar era del PP. És un retrat molt íntim que parla del meu procés de metamorfosi interior i jo me sent com el capoll que s'ha convertit en una papallona papera. Sí. Qui li ha fet el pròlogo? El pròlogo me n'ha fet un intel·lectual que m'estim molt, n'Àngel Acebes. Ha estat un pròlogo molt corto, només de 2 línies. En saber que Maria de la Pau s'havia fet del PP, el doctor Corbella va exclamar: no sé què em passa. Però fonts pròximes a l'autora... La Maria del Pau Jané es presenta amb els peperos, però si aquesta et va donar suport a tu, burro, se t'ha escapat. No se m'ha escapat, animal, és un traspàs. Traspàs? Si és clar, pel mercat d'hivern. Els hem traspassat la Maria de la Pau Jané, els del PP, i ells, en canvi, ens cedeixen la Norma Duval, que escriu igual de malament, però almenys està més jamonarra. I no t'han dit res d'un ministeri? Una comissió d'experts porta mesos buscant una solució al problema dels retards de Renfe. El seu portaveu està a punt de prendre la paraula. Vist que totes les accions empreses no han aconseguit que els trens arribin en puntualitat, la solució acordada és... retardar Catalunya 20 minuts. Què diu? Ahà, aquesta no se l'esperaven, eh? Perdoni, no pregunto. No, ho sento, la roda de premsa comença d'aquí a 20 minuts. La campanya de les eleccions presidencials a França està resultant molt avorrida. I això que en francès, campanya es diu champagne. La socialista Ségolène Royal ha perdut gas i està en posicions de UEFA, mentre que el gran favorit, Nicolas Sarkozy, té un problema inesperat. Mariano Rajoy ha anat a París a donar-li suport. Merci, merci Sarkozy. Merci, enfants de la patrie. Merci, la vache qui rit. Je suis Rajoy. Ah, vamos, monsieur. En España, yo tengo a Zapatero, que es muy malo y es amigo de los terroristas. Le terrorista. Ségolène es amiga de Zapatero y por lo tanto es amiga de ETA. A mí, de ET. No pas les extraterrestres, ¿no? Sino les terroristas. Es que Zapatero, no sé qué le ve. Je ne sais que le vois, no sé pas. ¿Serán sus ojos azules como el océano? Como el océano. ¿Será su cabello negro como el chapapote? Como el chapapúa. ¿Será su sonrisa que deja gilipollas? Gilipollas. Escuchadme, escúchame. Sarkozy, si Ségolène fuera mi rival electoral, yo me las comería. Pero es que me las comería a bocados, de lo buena que está, que está como un croissant de buena gente. Ay, Ségolène, je t'aime. Ségolène, no. Aquí també està a punt de començar la campanya de les eleccions municipals. Precisament aquest dissabte el metro de Barcelona ha començat a funcionar tota la nit. Electoralisme? No! Què va? Parlant de les eleccions municipals, presentem una enquesta als candidats a l'alcaldia de Barcelona. El tema d'avui és l'habitatge. Puja el preu dels pisos que els barcelonins habiten, un tema que els candidats no habiten.